Bona tarda i benvinguts al primer programa d'actualitat del món que es grava 5 dies abans. Programa que sempre és curt. Sí, i no ho fem expressament, el que passa és que nosaltres dos som homes de poques paraules. O de perfil més aviat dropo. Sí, també és veritat. Resum de titulars i comencem. Aquesta setmana tenim un programa de cine. Premi a la millor fotografia per Dani Rubio. Premi a la millor pel·lícula d'acció per Data Limit. Premi al millor curtmetratge per FEC. Premi al millor càtering per Jornades de la Galera. Premi al millor drama per El Madrid contra el Barça de bàsquet. Un programa presentat pels pitjors secundaris de la història. Com ja van dir en el seu dia, Pa Negre, el futur del Pere i el Dani en el món de la tele. Divendres passat vaig inaugurar una exposició de fotografia. Què dius vaig inaugurar? Tu et sona normal que un periodista doni una notícia així parlant en primera persona? Un periodista no, però nosaltres no ho som de periodistes. No, ja, però no pots començar una notícia parlant de tu així d'aquesta manera. Parla-ho en tercera persona, com si fos una altra. Com aquella del Gran Hermano, l'Aida. Sí. Aida cree que... Home, és una mica raro, no? Bueno, jo què sé, tio, fes el que vulguis. Doncs divendres passat vaig inaugurar una exposició de fotografies al Centre Cultural i Ocupacional de Cambrils, que es diu Detalls d'un món. I què, com va anar la inauguració? Bé, fantàstic. Bé, no? Hi havia gent o què? Sí, una gentada, l'Ignasi... Tu, no? I què et deia la gent, què et deia? Ui, què vols que em digui? Però Ignasi, ai, espera... I a mi què, em vas veure a mi per allí? O em vas veure allí? Però, tio, deixa ja... No veus que això... que és avui, que és aquest vespre, que això és gravat, aquest programa? Ah, clar, no, ell vol donar una notícia en primera persona i resulta que no està enterat de la notícia, no? Doncs home, documenta't una mica, tio. Bueno, tio, passo de tu. Sí, com sigui, i per a celebrar aquesta inauguració, regalarem aquí al programa 20 entrades als primers amics que entrin a la nostra plana de Facebook, a facebook.com/totelcamp, i piquin el botó de m'agrada. Espera, perdona que et talli un moment, però l'entrada no és gratuïta? Home, però espera, deixa'm. Així com hem d'arribar als 150 amics cap dia, no ho veus? I divendres que ve acaba el termini per inscriure's al Carnaval de Cambrils. Ah, tu també dius notícies en primera persona. Què vol dir que dic notícies en primera persona? Doncs que tu organitzes el Carnaval i que has dit això en primera persona. No ho he dit en primera persona, he dit divendres que ve acaba el termini. Tu sentit que digui jo, divendres que ve deixaré de rebre inscripcions. Mira, ara ho acabes de dir. No, ara ho he dit perquè és un exemple, però no ho estic dient. Bueno, tranquil. Per tranquil·litzar-te una mica, el que pots fer és anar a l'exposició de fotografies, Detalls d'un món. Dani, deixa estar a l'exposició de fotografia, que vas colant la falca tot el rato. Res, que l'organització del Carnaval de Cambrils ha manifestat que serem molt rigorosos a l'hora de rebre les inscripcions fora de... Serem, no? Sí, és que m'atabales, tio, me tens aquí més atabalat que un conductor entrant a Barcelona amb cotxe, allò que ara que vaig, a 120, no, que he d'anar a 80, que hi ha un anticicló. No, espera, no, que ara he d'anar a 100 perquè resulta que hi ha l'anticicló i ha marxat i és de nit. No, però espera, que ara he de tornar a anar... És que això no, m'atabalo. I això què té a veure amb el Carnaval? No ho sé, Dani, no ho sé. Aquesta nit tindrà lloc al Cinema Municipal Rambla l'estrena dels 6 primers curtmetratges que participen al Festival Europeu de Curtmetratges de Cambrils Reus. Exactament, i les 6 pel·lícules que podrem veure aquesta nit són Mi otra mitad, que és el que està buscant la meitat de cervell que tens a dintre el cap, Su otra mitad. El vendedor del año, dedicada al president Zapatero, que fa ja un any que ens està venent coses. Sí, l'autoritat, dedicada a la persona que més mana en aquest... Ejercicio, mira, si a mi em falta mig cervell, doncs a tu és el que et falta, fer una mica d'ejercicio. Gràcies, Dani. El premio, que és una cosa que si seguim així tu i jo segurament no ens donaran mai. La huida, que és el que fem servir per escoltar. No, la huida de huir, del verb fugir, que és el que faré jo, em sembla. Bueno, sigui com sigui, les sancions continuaran demà i demà passat amb les projeccions de Les bessones al carrer. Sí, espera un moment, Dani, sí, és que em diuen per un pinganillo de mentida que tinc aquí, que no el tinc, però me l'he inventat, que parem ja amb la tonteria de comentar tots els títols, perquè hi ha 18 pel·lícules i com les comentem totes... Ah, clar, perquè el programa és curt i no... No, per tema de temps no, es veu que és que aquest tros no està fent cap mena de gràcia. Bueno, doncs com tot el programa, no? Sí, també és veritat. Però el FEC no és l'única activitat que tenim a Cambrils aquests dies. Efectivament, però no cal que tornem a parlar de la meva exposició de fotografia, de Detalls d'un món. No, Dani, no estem parlant de la teva exposició de fotografia, estem parlant de les Jornades de la Galera. Ah, tens raó, que aquest diumenge passat va haver un tas de vermuts Miró. Sí, i dissabte que ve tindrem un tas de vins. I l'altre una fregida de galeres i calçots. Sí, i dilluns que ve un tas d'olis. Vaja, que si algú es proposa anar a tots aquests actes, agafarà més quilos que una dona després del matrimoni.
Temps ara pels esports. El passat cap de setmana es va celebrar la Copa del Rei. Una altra vegada. Què vol dir una altra vegada? Una vegada Copa del Rei. No, home, no, però la setmana passada vam parlar de la Copa del Rei de futbol i ara m'estic referint a la Copa del Rei de bàsquet. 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 Més avorrit que mirar tots els nostres programes seguits. No, home, però si el bàsquet és un gran esport, és un espectacle trepidant, ràpid. Tu has vist partits de la NBA? NBA, que és negros bastante altos. NBA, negros... Per això llavors l'ACB, què és l'ACB? Amigos con bambas. Va, Dani, vés a fer fotos, que és lo teu. I tot seguit, la informació del temps. I avui, per parlar del temps, demostrarem allò que es diu de que val més una imatge que 1000 paraules. Que xula, no?, aquesta imatge, que és una posta de sol. I què és? Ens l'ha enviat algun espectador, com fan allò amb el Tomàs Molina, que li envien fotos? No, és una foto de l'exposició Detalls d'un món, que podeu veure al Centre Cultural fins al dia 5 de març. I això és tot per avui. Si volen continuar desinformats, escoltin aquesta nit el Desinformatiu, al 90.0 de la FM. Nosaltres tornem dimecres que ve a la mateixa hora, possiblement amb alguna de les notícies més destacades del Camp de Tarragona. Tinguin una bona setmana.